Un dels estants més grans d'aquesta Expo Bages al carrer és l'estant de Corsa, amb 24 metres quadrats, i ens acompanya el senyor Xavier Segarra, que és cap de vendes de Corsa. Senyor Segarra, com estan en aquesta Expo diumenge a la tarda? Doncs molt bé, molt animada i aquí molt més propers a la gent. És a dir, que la comparació que s'ha de fer un dia com avui de quan era Nadal al Palau Firal amb aquesta primera experiència al carrer és molt millor ara. És molt millor. Jo penso que és tornar als orígens de la fira i sempre estem més accessibles a tothom. La gent pot venir tot el dia, no hem d'agafar el cotxe per venir i es nota amb tot. Estem parlant de Corsa. Com definiria Corsa? Doncs mira, som una empresa dedicada al tractament d'aigües, som una empresa catalana, estem des de l'any 1974 fabricant, exportem tots els productes també per tot el món, en més de 60 països, i també fem el manteniment directament amb els nostres clients aquí. Els clients particulars, bàsicament, per què acudeixen a Corsa? Què li passa a la seva aigua? Bueno, normalment a tota Catalunya tenim bastanta aigua, no com en altres zones, però és una aigua que té alguns problemes, és a dir, són aigües molt dures, donat que tenim tots els terrenys pràcticament tots són calcaris i és una aigua amb molta calç i per tant la calç ja sabem tots que produeix avaries, etc. Per una altra banda hi ha poca gent que begui aigua de l'aixeta i nosaltres un dels punts forts està amb el nostre producte, amb l'osmòtic, que la seva finalitat és que puguem beure a casa aigua de l'aixeta però encara millor de la que ens la serveixen. I això com és possible? Doncs, senzillament és instal·lar un petit equip, una petita depuradora, que no és més que una depuradora industrial feta a escala, que instal·lada sota de l'aigüera ens donaria ja tota l'aigua que necessitem per beure i cuinar. S'ha de fer moltes obres a la cuina? Gens ni mica. Perquè això s'instal·la a la cuina? S'instal·la a la cuina sota de l'aigüera i no necessita cap obra. És a dir, que ja ve per muntar, s'ha de muntar i prou. Sí, és una petita instal·lació de la qual derivem de la toma d'aigua freda que acostuma a estar aquí sota i senzillament col·loquem una petita aixeta al costat per tenir aigua bona per beure i cuinar. L'aixeta que ja tenim la farem servir igualment per fregar els plats, per rentar, etc. És a dir, que l'aigua sense tractar també s'utilitza. L'aigua sense tractar també s'utilitza, tot i que també els hi podem oferir un sistema de depuració per tota la vivenda, el qual el que farà serà descalcificar l'aigua i així tenir una aigua de qualitat pels electrodomèstics i una aigua encara de més qualitat per lo que és el beure i cuinar. Si una persona és usuària de l'aigua embotellada, de l'aigua mineral, i de cop i volta diu, mira, m'agradaria deixar ja d'haver d'anar a comprar sempre, d'estar pendent de si tenim aigua o no tenim aigua, i fer instal·lar aquest procediment, aquest sistema, en quant temps s'amortitza, més o menys? Doncs mira, nosaltres el que proposem és que si compren aigua poden fer el que anomenem una compra intel·ligent. Et diràs de què es tracta, no? Doncs mira, es tracta que no costi més el remei que l'enfermetat. És a dir, amb els mateixos diners que gastem en un mes comprant aigua per beure, podem tenir l'osmòtic i tindrem aigua per beure i per cuinar. És a dir, amb els mateixos diners. Una família, normalment estem parlant que si compren aigua estan gastant al voltant d'uns 10 euros per persona i més. Doncs posem una família de 3 persones. Gasten aproximadament uns 30 euros al mes. La proposta que els hi fa Corsa és que per aquests mateixos 30 euros al mes que estan deixant al supermercat puguin tenir a casa aquest sistema i l'estaran amortitzant al mateix temps que abans ho perdien, perquè l'aigua ens la bevem i el que ens queda al final és un envàs buit que hem de reciclar i poc més, no? La instal·lació es pot fer igualment en una casa unifamiliar que en un bloc de vivendes. Per exemple, si es fa en un bloc, es pot fer individualment 3 pisos que s'hi vinguin o ha de ser tot el bloc? Normalment, en una comunitat es poden fer moltes coses, però sempre és preferible fer-ho per tot el bloc. S'instal·laria un descalcificador general per tot l'edifici i després individualment el que sí que és recomanable, cadascú, si vol, acabar de millorar l'aigua per beure i cuinar. És a dir, posaríem el descalcificador per tot l'edifici i cadascú qui vulgui pot tenir un osmòtic. Les persones que es decideixen a fer aquest canvi, a introduir aquest sistema a casa, bàsicament, i pel que vostès han pogut controlar, bàsicament per què és? Què és el que els condueix a dir
fem-ho perquè ara toca. Bueno, mira, per una banda hi ha els que nosaltres ja fa 38 anys que fabriquem i que instal·lem aquests equips, i ja hi ha moltes generacions que ja tenen els pares a casa un equip de depuració i ens venen a veure perquè ells a la seva casa doncs ja també el volen tenir, no? D'altres, doncs, potser no ho coneixen i aquí a la fira, doncs, amb una petita demostració, els hi donem a conèixer doncs, les bondats dels productes i s'animen i s'ho queden, no? I també, gràcies també a la publicitat que fem a través dels medis, com per exemple amb Canal Taronja, doncs, hi ha molta gent que ens ha vingut a veure sol·licitant doncs, el producte. Canal Taronja hi ajuda, però el boca a boca també és una font molt important. Moltíssim, moltíssim. Com et deia abans, aquestes generacions que arriben, doncs, ja que s'han criat amb aigua de corsa, doncs no deixa de ser això, no? I evidentment doncs, tot l'entorn d'aquestes famílies doncs, també ens venen a veure. Xavier Segarra, cap de vendes de Corsa, moltíssimes gràcies i molta sort. A vosaltres, moltes gràcies. Continuem a Expo Bages, anar fent un recorregut pels diferents estants i anar-los-hi oferint i apropant, portant a casa el viu-viu d'aquesta fira. Adéu-siau.